Com veieu, estem molt ben acompanyats, concretament del nostre col·laborador, amic i historiador local, l'Alfons Tejero. Molt bon dia, benvingut. Hola, bones, què tal? Estrella. Doncs molt bé, el micro potser te l'has de posar una mica més davant tu, te'l gires una mica, sí, perquè així t'escolti bé la meva companya i el meu company. Que tot preparat ja per demà? Sí, més o menys jo crec que ho tenim tot. Està tot en marxa ja. Està tot en marxa. Sí, a més és el que parlàvem, no? Que ja, bueno, van fer l'estrena del documental a Tarragona i, bueno, ja hem agafat, hem passat almenys els primers nervis ja. Bé, per la gent que no sàpiga, que dubto, de què estem parlant, de quina presentació i quan es farà aquí i què veurem. Estem parlant de la presentació que farem del documental Perseguint el Granuja, que el presentem demà dimecres, a les 7 de la tarda, i sí, sobre aquesta hora més o menys. A on? Al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant. Molt bé. En pantalla gran, vamos. En pantalla gran perquè després de la presentació podrem veure el documental. Sí. Un documental de quant temps de durada i quin és el seu contingut? Mira, el documental dura aproximadament si em sembla que són 52 o 53 minuts, dura prop de l'hora, i el contingut és la història del Granuja, que és un avió. És una d'aquestes de tantes històries que expliquem de la Guerra Civil Espanyola, de la Segona Guerra Mundial, de la història de l'Hospitalet, no? És curiós perquè jo cada vegada que he hagut de presentar aquest documental i dic lo del Granuja, sembla que estic parlant d'algú de broma. Sí, és molt curiós, És que és molt curiós. I el Granuja era un dels avions? El Granuja és el nom d'un avió. Un avió és una cosa que sobta bastant, no? Perquè dius, ostres, realment era un Heinkel, és un bombarder, un Heinkel 111, és un tipus d'avió molt gran, com els que es feien servir per a bombardejar totes les ciutats. Són els avions que van bombardejar durant tota la guerra, no? Doncs aquest avió era un avió de l'Alemanya nazi, de la Legió Còndor alemanya, però aquest avió té una peculiaritat, que durant la Guerra Civil Espanyola, que és on va participar, doncs realment els alemanys no podien recolzar cap dels dos bandos, no? Llavors el que van fer va ser canviar la pintura dels avions, van mantenir la tripulació i els hi van ficar noms d'aquí una miqueta propis d'aquí del país, no? Probablement a Alemanya aquest avió tindria un altre nom, però quan va arribar a Espanya entre els xavals eren bastant joves, perquè la tripulació d'aquests avions eren xavals de 20 i pico anys, no? Jo què sé, anaven de 22 a 25 o 26 anys i se devien inventar noms propis de la seva edat, no? Perquè no sap ningú d'on va sortir? Qui era el Granuja? No. Alguna d'aquelles, amb alguna borratxera, els alemanys, els xavals, se devien inventar. Hòstia, li fiquen Granuja, que sembla que és un nom graciós, no? Val. Llavors el Granuja com va venir a parar aquí? El Granuja va fer cap aquí, bueno, no voldria fer spoiler, perquè si no... Però bueno, el Josep Maria ja ens ha dit alguna cosa, que sàpigues que hem parlat aquest matí amb ell. Ja ens ha dit alguna cosa, però, va, tu una mica. El Josep, ja he Josep Maria ja diràs qui és. Xerrat massa, és broma. No. Va fer cap aquí perquè el dia 4 de gener de 1939 la guerra s'estava acabant, no? I els feixistes estaven preparant l'Operació Catalunya, és a dir, necessitem facilitar, aplanar una miqueta el camí de l'exèrcit de Franco, que ja entrava a Catalunya i la república anava en retirada, no? I bombardejaven sistemàticament tot el camí aquest i les ciutats per on passaven. I van bombardejar el dia 4, van enviar des de Saragossa 25 avions a bombardejar Tarragona pel matí i 25 per la tarda. Imagineu la quantitat de gent que va morir als bombardejos que van fer, no? Claro. Doncs un d'aquests avions el van tocar les defenses republicanes, que les republicanes tenien els seus medis, tenien els antiaeris i tenien els avions, els cazas que es deien, no? Quan atacaven i hi havia un bombardeig, doncs sortien els avions petits, els avions republicans, perquè el Granuja és un avió feixista, era un avió alemany. Doncs els petits anaven a defensar i feien el que podien, poca cosa, perquè aquests grans també portaven cazas, no? Bueno, se fotien uns cacaus terribles.
La qüestió que aquest avió va sortir de Tarragona, el van tocar i ja va sortir en molt mal estat, direcció sud. Aquest avió el que volia, el toquen a Tarragona i diu, què faig ara? Me'n vaig a Mallorca, que és on tenen la base, cap a Saragossa no arribem, i ells sabien que tenien pocs quilòmetres de recorregut, no? I van dir, doncs, el més curt i el més fàcil és intentar anar cap al sud, perquè la frontera entre l'exèrcit nacional i el republicà era el riu Ebre. Sí. Doncs ell, pam, anem a buscar el riu Ebre. A més, el riu Ebre probablement ho tindrien més fàcil, estava a prop, i a més, probablement tindrien la possibilitat d'aterrar en una superfície amb poca aigua, no? Vull dir que la idea era doncs, arribar a l'Ebre. I aquesta era la idea. El que passa que no van arribar. I aquest avió se'l perd, una miqueta expliquem la història aquesta, no? D'intentar desvetllar el misteri d'aquest avió, perquè d'aquest avió ja fa 85 anys, i se n'ha parlat molt, però, clar, tu pensa que a Tarragona, igual que aquí, la gent ha estat explicant la història, igual que la va recollir jo, doncs la va recollir la gent de Tarragona, i el van veure passar al cap de Saló, cap a baix, que marxa tocat, i aquí a Tarragona ja van perdre la pista d'aquest avió. Ara el que fem el Josep Maria i jo és intentar esbrinar, explicar què va ser d'aquest avió, perquè també hi ha un altre avió també que està a la Punta de la Mora, a Tarragona. I bueno, hi havia un tema, estava la cosa molt confosa i nosaltres explicarem la història i a més pel mig, amb aquesta història tan interessant, que apareix l'Hospitalet, Tarragona, Barcelona, doncs apareix, ja ho hem explicat alguna vegada aquí, perquè aquest tema ja és una cosa que ja fa molts dies que parlem, apareix pel mig la figura de Robert Capa, el gran fotògraf, que apareix al documental també, i expliquem una miqueta quina relació té Robert Capa, el gran fotògraf, de la gran icona de la fotografia de la guerra, quina relació té amb el nostre avió i quina relació té amb l'Hospitalet de l'Infant. I quina relació tens tu amb el documental, Alfons? I quina relació té el Josep Maria Castellví? El Josep Maria i jo, casualitats de la vida, saps? Jo ja fa molts anys que ja saps que inclús l'hem explicat aquí aquesta història més d'una vegada, i de fet aquesta història, la del Granuja, jo la vaig recollir amb el llibre El recull de les cases antigues de l'Hospitalet, que hem tingut un programa més d'un any. Sí, dedicat exclusivament a això. Sí, vam fer un programa fantàstic. Doncs aquell programa jo ja parlava del Granuja, ja recollia aquella història, però jo en acabat, hòstia, allò me va agradar tant, la vaig trobar tan bèstia que vaig dir, això s'ha de continuar. I he continuat treballant molts anys el tema del Granuja, fins que vaig poder recollir, doncs, catalogar, recollir, investigar per saber quin era el nom de la tripulació, la numeració i tota la història que anava darrere, no? Un altre senyor de Lleida, càmera fotogràfic submarinista de Televisió Espanyola, un gran investigador històric, està fent el mateix que jo exactament. Busca el mateix avió, localitza la tripulació i fa una recerca fantàstica al voltant d'aquest avió. I allí jo ens trobem un moment a la vida. Ell publica un llibre i jo li dic, ostres, Josep Maria, mira, soc l'Alfons Tejero, soc de l'Hospitalet, tu estàs treballant aquest tema, és un tema interessantíssim, brutal, però potser jo tinc peces que et falten al teu puzzle. Molt bé. Què ha passat amb aquest avió? Un cop ha passat, ha sigut abatut, i un cop passa el cap de Sant Jordi, que és quan se li perd la pista, no? I aquí ho expliquem tot això. El que passa que el documental, doncs, bueno, jo crec que a la gent l'agradarà bastant, perquè no només parlem de la Guerra Civil Espanyola, es parla sobre la Segona Guerra Mundial, es parla de la Legió Còndor, i la relació que tenen tots aquí amb l'Hospitalet, no? I, vamos, que jo crec que agradarà, perquè, a més, és d'aquells documentals que tornen a ficar en valor una miqueta la història de l'Hospitalet, no? Potser... Però tu has exercit de documentalista? Sí, la meva participació és com a documentalista. Jo he aportat una part, diguem, important del documental, tota la part referent a part de la part de documentació, tota la part que toca l'Hospitalet de l'Infant. Has entrevistat a persones que t'han pogut explicar... Sí, i a més surt aquí. L'Hospitalet, ja et dic, té un pes molt important dins del documental, tant en imatges com en documentació.
Vull dir, un dels 3 pilars, perquè aquest, diguem, pràcticament es graven, les gravacions que pel documental s'ha gravat a Berlín, s'ha gravat a Madrid, s'ha anat a gravar a Barcelona, a Tarragona, a Altafulla i a Hospitalet de l'Infant. Són els 5 escenaris. I testimonis? I testimonis hem gravat, tenim recollit en directe, tenim una gravació de Ramon Casador, el pare de Ramon, que malauradament va morir abans d'estrenar-la. El mateix dia. Nosaltres presentàvem a Tarragona el documental també a les 7, van començar amb el Parlament, la introducció, pam, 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 i pràcticament quan començaven la projecció, moria en aquell moment. Ens hagués fet molta il·lusió que hagués vingut, perquè era l'últim testimoni viu d'aquest documental. De fet, la informació que jo he trobat per poder treballar aquest documental, doncs tota la informació la tinc inicialment d'una transmissió oral que em van fer el Joan Castellví, el pare de l'Ignasi, ja me'n va parlar el Ramon Casador, el Rafael Isern també. Del Rafael Isern, mira que curiós, ha sigut també un dels pilars de la informació que he pogut aportar. També perquè surt el Ramon Casador parlant, que el vam gravar amb imatges, una entrevista que li vam fer boníssima, que ell ens parlava com va veure l'avió, va ser dels 3 que el van veure aquí, aquest Heinkel, 111, després el va veure també el Rafael Isern, però del Rafael Isern, ja fa molts anys que ha mort, desgraciadament també, però vaig poder recuperar la gravació. L'àudio. L'àudio. Quan jo vaig fer aquell recull de les cases antigues d'Hospitalet, tinc una capsa sencera de cassets, crec, d'aquests de gravar, amb totes les gravacions que feia, perquè em tornava boig allà per recuperar, no donava abast, i vaig decidir, ho gravo. I una d'aquestes, la de l'any, sembla que és al febrer del 2005, tenc la gravació del Rafael Isern, i la col·loquem, perquè és un dels pilars d'aquest documental, Perseguint el Granuja. Tot just amb les gravacions amb àudio i vídeo hem ficat de 2 persones d'Hospitalet. Jo apareixo també com a la persona que ha tirat endavant i que coneix tota aquesta història i que explico tota la part de l'Hospitalet. Surt el Miguel Ángel Hernández Capalleja, també. Molt bé. Ell també és d'aquí d'Hospitalet i ell explica la part de la visió d'un aviador sobre què havia de fer i què no havia de fer aquest avió. I el Josep Maria Castellví? Ell és el realitzador, productor... I personatge també, vull dir, és de les persones que surt al documental. Ell també explica en documental la seva... Ell porta tot el pes, de fet ell és el realitzador, el guionista. Els altres hem aportat, jo per exemple he fet molta part documental, és el meu primer documental amb el que hi participo, el que estic superorgullós, i a més participo, surto diverses vegades. D'una manera activa, vamos. D'una manera activa, sí, que surto explicant allà la història d'una manera visual, no? I sortim, bastanta gent d'aquí. I està previst que aquest documental el puguin veure més gent a banda de Tarragona i aquí a l'Hospitalet, o com? Distribuir-ho o no? Sí, el documental, la idea és portar-ho, de moment anirà a certàmens especialistes en documentals. De fet, el Josep Maria és un especialista. Ell ha guanyat, té 22 premis internacionals documentals. Documental submarinisme, que és la seva especialitat. Sí, és molt bo. Ell és un gran submarinista, càmera durant 14 anys del Filo de lo Impossible, ha estat als 5 continents. És una persona que dins del seu món, especialment dins de televisió espanyola, tant a televisió espanyola com amb el món del submarinisme, jo crec que és el referent a Espanya. Molt bé. Una persona molt... Doncs tindrem l'oportunitat de demà escoltar-lo, demà escoltar-te tu. Sí. No? Sí, perquè m'oblidi. El documental... Que no se l'oblidi. De moment el ficarem, entrarà dins del cicle de documentals. Els certàmens internacionals, però després s'ha portat a Sense Ficció, a TV3. El que passa que perquè aquest documental es pugui veure a la televisió s'han de pagar els drets d'imatges, que és un problema, perquè val passar
el documental està ple d'imatges, d'arxius històrics. Sí. Hi ha imatges de la BBC, dels arxius americans... I arribar a tots serà complicat. Arribar a posar-se d'acord amb tots, o pagar tots... Pagar tots, em sembla que surt a 50 o 60 euros el segon. El segon? El segon. Tu cada cop que veus un documental a la televisió, aquest senyor, quan és una televisió pública o és un internet mateix, suposo que tu sempre que surts d'aquest cicle, d'aquest cercle, doncs has de pagar, i has de passar per taquilla. I aquest és el preu d'un segon. Drets d'autor. Drets d'autor. I allà surten moltes imatges i de moment aquest documental, per poder passar-ho per televisió, l'ha de comprar una cadena de televisió que ho pugui pagar. Bé, doncs això està per veure. Nosaltres som uns privilegiats perquè demà al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant podrem veure l'estrena demà a les 7. Sí, a les 7. Podrem veure l'estrena d'aquest documental, que digues tu el nom. Perseguint el Granuja. Perseguint el Granuja, que a priori podria ser algo així com molt divertit, però no, és històric. Sí. És una història dramàtica també, perquè no deixa de perdre la vida gent, va ser dins d'un conflicte bèl·lic. Sí. Per tant, l'últim que deixem dir és que convidis a la gent des d'aquí a l'estrena d'aquest documental aquí a l'Hospitalet. Bueno, a mi m'encantaria que vinguéssiu perquè és que realment no... És que és xulíssim. Jo crec que a més és una manera fantàstica de que la gent aprengui la història i que la conegui d'una forma fàcil. Sí. És que tu poses un documental, estàs explicant una història... D'una manera lúdica, no? T'entra lúdica, seus a la teva butaca i a més t'ho presenten d'una forma molt amable, molt agradable, i allò t'entra pels ulls, per l'orella, i bueno, és una cosa que t'arriba a la pell, i és una forma molt xula d'explicar la història. Jo crec que la millor manera d'explicar la història que te l'expliquin. Doncs a l'entrevista anterior també ho he dit, som molt privilegiats en moltes coses aquest municipi, i un dels privilegis que tenim és que hi ha una persona com l'Alfons Tejero que es molesta amb indagar, amb buscar, amb rebuscar, amb la recerca, li dedica el seu temps, el seu carinyo, i després ho comparteix amb nosaltres, així que som uns privilegiats i demà estarem a les 7 de la tarda al Teatre Auditori Infant Pere per compartir amb tots vosaltres i amb el Josep Maria Castellví també, evidentment, l'estrena de Perseguint el Granuja. Gràcies, Alfons. Molt bé, gràcies.